check, buy a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo tutorial. Estem en Història Contemporània Universal de quart de l'ESO en el tema número 10 que fa referència a la Segona Guerra Mundial. A continuació, encetem aquest vídeo anunciant que tractarem i analitzarem el desenvolupament del conflicte bèl·lic entre 1939 i 1945, és a dir, les fases de la guerra. En primer lloc, hem de parlar de les victòries de l'Eix entre els anys 1939 i 1941. Les tropes alemanyes de Hitler iniciaren les hostilitats fent servir allò que coneixem com la Guerra Reial, consistent a usar divisions cuirassades, els cèlebres Panzer, amb suport aeri. L'avanç fou ràpid i Polònia fou presa amb facilitat i repartida amb l'URSS. Pel que fa al sector occidental, ja al 1940 els exèrcits hitlerians ocupaven i envaïen Dinamarca, Noruega, els Països Baixos, Bèlgica i el nord-oest francès, amb l'amenaça de prendre la capital, París, que finalment caigué el 22 de juny d'aquest mateix any. Endemés, amb el propòsit de combatre els britànics, els Africa Corps del coronel Rommel conquerien el nord d'Àfrica i des d'ací Iugoslàvia i Grècia. El punt àlgid arribà quan Hitler llançà per sorpresa al juny de 1941 l'Operació Barbarossa, amb la qual atacava els seus aliats de l'URSS i arribava a les portes de Moscou i Leningrado. Els soviètics s'adherien als aliats i simultàniament els Estats Units feien allò propi quan els japonesos atacaren per sorpresa la flota estatunidenca a la base de Pearl Harbor, és a dir, sense declaració de guerra prèvia. Tenim el mapa de la part esquerra on apareixen totes aquestes victòries de l'Eix i també les ofensives japoneses al centre de la nostra imatge. En segon lloc, hem de ressenyar l'ofensiva aliada del 1942 fins al 1945, que és la segona part de la guerra que comença ja diguem-ne a acabar amb les conquestes hitlerianes i amb el retrocés de les tropes alemanyes per un costat i les tropes japoneses per un altre costat. Els alemanys i la seva imbatuda Wehrmacht, des dels inicis de la guerra ençà, patien la primera derrota a l'Alamein, a Egipte. Mentrestant, l'assalt a Stalingrad entre l'agost de 1942 fins al febrer de 1943, amb un setge de vora 32 mesos, acabava amb la retirada i retrocés alemany de mica en mica fins Berlín. Finalment, l'alliberament europeu s'inicià al sector occidental després del famós i cinematografiat desembarcament de Normandia del juny de 1944 a càrrec de tropes britàniques i estatunidenques en un autèntic bany de sang. A partir d'aquest moment, els alemanys anaven retrocedint en ambdós fronts i els fets se'n precipitaren quan a l'abril de 1945 els exèrcits aliats soviètics, per un costat, i francesos americans, per un altre, es trobaven al riu Elba el 26 d'aquest mateix mes. Hitler se suïcidava el 30 d'abril i Alemanya capitulava el 8 de maig. En tercer i darrer lloc, la guerra al Pacífic encara continuava viva, ja que els japonesos resistien vist que tenien l'ordre de lluitar fins a la mort. Amb el propòsit de precipitar la rendició, el president estatunidenc Harry Truman llançà dues bombes atòmiques a les ciutats d'Hiroshima i Nagasaki el 6 i 9 d'agost de 1945, respectivament, fins que el Japó es rendia el 2 de setembre d'aquest mateix any. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe. But nothing